nosaltres i anem a fer una recepta molt dolça per a Nadal. Nosaltres som Amadou. Hola, Paco. Hola. La Nancy. Hola, bona tarda, soc la Nancy, I Alexis. Hola! Per fer el nostre arbre necessitem galetes, cons de gelat, xocolata blanc, pal de fusta, cullera, cullereta i recipient. I no ens oblidem, per decorar necessitem estrellites de color, lacasito, el colorant i bolites. I no ens oblidem del microones per fondre la xocolata. Ara l'anem de fer. En primer lloc utilitzarem un con de galeta i l'omplirem de lacasito. A continuació, agafem el xocolata, posarem al recipient i el ficarem al microones uns minuts. Hi hem posat una miqueta de tint verd i si es queda molt espès podem posar una mica de llet. Una mica d'això. Agafem la galeta i la pintem d'una miqueta de xocolat verde i tapem bé el con. Pintem el col de xocolata verde i le farem forma de pi navarrenc. A continuació, decorant l'arbre amb lacasitos, estrelletes de color o boletes de xocolata. Ara ja ho tenim fet. El provarem. Segur que està boníssim.